Quan rebem violència ens poden passar moltes coses. Des de quedar-nos en xoc i no reaccionar, a decidir ignorar la situació perquè no tenim el dia com per respondre, o bé tornar-nos verbalment o fent servir la força. Això és un dret i se'n diu autodefensa. D'autodefensa en sabem totes, perquè totes hem buscat i utilitzat diferents estratègies per aturar les agressions algun cop. Així que la força està amb nosaltres. Últimament podem trobar diferents espais on aprendre autodefensa feminista, i això és una sort. Aquests cursos entenen que la majoria d'agressions sexuals no tenen a veure amb la força física, sinó amb un abús de confiança, i que per tant és molt important aprendre a que tenim dret a defensar-nos, perquè tenim dret a viure sense violència. I per defensar-nos totes les estratègies són vàlides, també les que ens deixen a nosaltres rient. Podem improvisar, reaccionar com ens surti, ignorar, utilitzar molt i molt la broma, encarar-te. L'autodefensa implica també calibrar el risc, és a dir, tenir en compte la situació en la que em trobo i quina és la millor manera d'actuar per sortir-me'n. No totes les situacions són iguals i ens hem de cuidar. Per sort, cada cop hi ha més consciència de la necessitat de crear espais segurs on sentir-nos lliures, com per exemple a través dels protocols contra les agressions sexistes a les festes de barri, festivals o espais d'oci nocturn. I això és una bona notícia, perquè vol dir que estem en un espai en el que ens entendran i ens recolzaran. Moltes vegades podem sentir que respondre a una agressió no està bé, o que hi ha formes que sí estan bé i altres que no. Et sona la frase de "la violència només genera més violència"? Aquest tipus d'afirmacions ignoren que la violència la comença qui agredeix i que la resposta serveix per aturar-la. La societat acostuma a jutjar les respostes i decidir quines són adequades en funció de la gravetat de l'agressió. Però qui decideix aquesta gravetat? Només la persona agredida pot saber com es sent i què necessita. El problema no és la resposta, sinó l'agressió. Una agressió és quan em sento agredida i tenim dret a utilitzar tots els nostres recursos per defensar-nos sense que ningú ens qüestioni.